RAC1 amb Jordi Basté. 7 minuts i les 8. Continuem aquesta lectura de la premsa en diagonal. Fem un cop d'ull a les notes del dia. Xavi Pérez. Pedro Solbes, vicepresident econòmic, torna a emportar-se un negatiu de l'avui, en aquest cas pel panorama de crisi que va dibuixar ahir la Comissió Europea, molt més fosc del que havia previst el govern espanyol. Més. La Vanguardia suspèn l'àrbitre del Madrid, Osasuna, Pérez Burrull, per l'escandalosa actuació al Bernabéu. Hauria d'haver xiulat l'Espanyol Barça de Copa, però el comitè d'àrbitres li ha donat descans. Per això, El Periódico posa bona nota al president dels àrbitres, Victoriano Sánchez Arminio. Anem als blogs. Avui consells per menjar bé. Que ens arriben precisament del blog menjarsà.wordpress.com. Ens aconsellen, per exemple, un parell de menús saludables per a aquells que patiu estrès o menjar equilibrat tant pel cos com per la butxaca, i també consells per l'alimentació, entre altres, de les embarassades. Dit això, recordeu que tots aquells que vulgueu fer un règim adequat a vosaltres és recomanable que passeu per la consulta del metge. Per a aquells que vulgueu més idees per menjar sa, menjarsà.wordpress.com, un blog que ens ha enviat la Rosa Maria Espinosa. Si voleu fer com la Rosa Maria, envieu un correu electrònic amb algun blog que considereu oportú que ho fem saber al món@racu.net. Trobareu els enllaços al blog del Món, racu.cat/elmón, racu.cat/elmón, i al Facebook per comentar el que anem fent durant el programa als amics del grup de El Món a RAC1, amb accent al Món a RAC1, que ja som més de 9.048 exactament.